I mentrestant, el Consell de Ministres ha ordenat al Ministeri de l'Interior que decreti un any de pròrroga per a tots aquells carnets d'identitat que puguin caducar a partir de l'entrada en vigor de l'estat d'alarma. Això vol dir que si algun DNI caducava a partir del dissabte 14 de març, aquest tindrà un any extra de validesa. Aquesta pròrroga permetrà també poder renovar els certificats digitals que van lligats al document d'identitat. Una mesura que busca donar cobertura legal a tots aquells ciutadans que havien de renovar-se el carnet durant els propers mesos i que, amb les mesures de prevenció, han de romandre a casa per evitar precisament el contagi del coronavirus.